L'Organització Catalana de Trasplantaments us vol explicar tot el que cal saber per donar vida. El trasplantament és la substitució d'un òrgan o teixit malalt d'una persona amb expectativa de vida per un òrgan o teixit sa procedent habitualment d'un donant cadàver. A Espanya es realitzen uns 4.000 trasplantaments l'any, dels quals més de 800, el 21%, es fan a Catalunya. A més, a Catalunya també s'hi realitzen un total de 11.000 trasplantaments de teixits anualment. El model organitzatiu català va néixer el 1984 com a primera organització de l'Estat. És un model pioner. La xarxa organitzativa està formada per l'Organització Catalana de Trasplantament, per hospitals autoritzats per aquesta activitat, amb els seus coordinadors de trasplantaments, amb els coordinadors territorials, pel laboratori d'histocompatibilitat i, finalment, pels bancs de teixits. Però és també molt necessària la col·laboració dels serveis d'emergències extrahospitalàries, dels Mossos d'Esquadra i els serveis dels aeroports, entre d'altres. Hi ha hospitals autoritzats exclusivament per a l'extracció d'òrgans i teixits i d'altres centres autoritzats també per al trasplantament que estan distribuïts per tot el territori. En cada centre autoritzat n'hi ha un o un equip de coordinadors de trasplantament integrat per metges i infermeres. Aquestes persones són les responsables, dins l'àmbit hospitalari, del procés de donació en tots els seus aspectes. Mèdics, logístics, de suport i acompanyament a la família del donant i de vetllar per l'obtenció del màxim nombre d'òrgans i teixits en les millors condicions possibles a fi de garantir el seu funcionament en el receptor. I qui pot ser donant? Tothom pot ser donant. No hi ha límit d'edat. Hi ha dos tipus de donants. Donants vius. La donació de viu consisteix en donar un òrgan o part d'un òrgan, l'extracció del qual no posa en perill la vida del donant. Actualment, un 25% dels trasplantaments renals de Catalunya són de donant viu. Aquestes donacions es produeixen en un 49% entre la parella, un 25% entre germans, un 25% de pares o mares i un 1% entre persones relacionades. El donant viu queda protegit per vida des del punt de vista de protecció social i de salut. Per a la donació de medul·la òssia és necessari enregistrar-se al Registre Espanyol de Donants de Medul·la Òssia, o RETMO. Els donants cadàver poden ser de dos tipus: en mort encefàlica o de cor aturat. Majoritàriament, els donants cadàver estan en situació de mort encefàlica. Les condicions perquè es pugui plantejar la donació són, bàsicament, que el procés esdevingui en una unitat de cures intensives d'un hospital, hi hagi un diagnòstic legal de mort encefàlica i un manteniment correcte global del donant i dels òrgans en particular. El donant en asistòlia o cor aturat és un pacient que pateix una aturada cardíaca al carrer, al seu domicili o en arribar a l'hospital, al qual es realitzen maniobres de reanimació, però aquestes no són efectives. Aquest és un programa que es realitza en hospitals concrets de la xarxa. D'acord amb la llei, el diagnòstic de mort encefàlica l'han de fer 3 metges que no estiguin implicats en el procés de donació i trasplantament. Un d'ells ha de ser un neurocirurgià o un neuròleg. Els òrgans que es poden donar són ronyons, fetge, cor, pulmons, pàncrees i budell prim, així com una gran quantitat de teixits. Existeixen normatives a nivell de Catalunya, de l'Estat espanyol i de la Unió Europea que regulen tots els aspectes de la donació i el trasplantament d'òrgans, teixits i cèl·lules. També hi ha normatives europees. Els principis fonamentals en què es basa aquesta llei són voluntarietat, altruisme, gratuïtat, anonimat i consentiment presumpte, que vol dir que tota persona que en vida no ha manifestat el contrari es pot considerar donant.
L'entrevista de donació és un dels factors limitants i el moment més sensible del procés. El coordinador de trasplantament pregunta si el difunt havia manifestat de manera expressa, ja sigui de manera escrita o verbal, la seva oposició a la donació. Per tal d'intentar reduir al màxim la transmissió de malalties, també se'ls demana la informació sobre els antecedents mèdics socials. Un cop acceptada la donació i confirmada la viabilitat dels òrgans, es prepara el procés d'extracció, en el qual intervenen molts professionals de diferents especialitats i àmbits. L'extracció i distribució d'òrgans es controla des de l'Organització Catalana de Trasplantaments, OCAT. Des de l'OCAT, els òrgans s'oferten en relació a les llistes d'espera i els criteris de distribució consensuats, tant des del punt de vista clínic com geogràfic. Primer a nivell local, autonòmic, estatal i, finalment, europeu. Tot i la quantitat d'activitat de trasplantament que realitzem, desafortunadament, no tots els pacients arribaran a poder-se trasplantar. Hi ha molta gent en llista d'espera. Tots podem estar-hi algun dia. Gràcies per la vostra assistència.